T'imagines que gairebé no plogués, però quan ho fes tot quedés inundat? El canvi climàtic no s'aturarà sense un canvi per part nostra, I el canvi passa per una nova cultura de l'energia. No cal passar fred a l'estiu, ni calor a l'hivern. Ajustem de manera racional la temperatura del termòstat. Perquè només si reduïm el consum energètic, si som més eficients I apostem per les energies locals I renovables, aconseguirem frenar el canvi climàtic. Cada bombeta de baix consum, cada electrodomèstic eficient, cada casa ben aïllada I cada interruptor apagat són solucions reals.